Amics i amigues, bona nit, benvinguts. Avui divendres, ja saben cafetera, formato després. Molts temes en la taula, els nostres convidats preparats. I anem ja a parlar sobre ells, perquè la setmaneta ha portat algun que altre comentari interessant del que ara analitzarem, com diem, amb els protagonistes que ja tenim així, en la nostra taula de TeleSatSafor. Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, Cupert. Cap de setmana ja a la vista, al front, i bueno, a passar un paï de dies de seta, no? Sí, la frescoreta i la proximitat al Nadal, pues, a tot el que estem ja preparant, com que diu. Una bona llar i unes castanyes torraes, això eh? ja fa temps que no, que no us veu per ahir. Eh? L'edat, Hooper, molta gent d'això no ho ha conegut. I un home, un home jove i, a més, un home que crec que li falten hores al dia. Crec, no estic convençut, perquè no para un sols minut. Es tracta del regidor d'urbanisme de la, del govern de la nostra ciutat, Toni Abad. Bona nit, benvingut. Hola, bona nit. Preparat? Anem a, anem a analitzar algunes cosetes interessants. Molt bé. I si el pareix ens comencem per algo més, diguem, eh, liviano, però no per això menys interessant. El pareix ve que parlen de figateix. Ah, molt bé. Perquè saps els figateix, vuit els figateix, ahí en Beniopo, que per a mi continua tenint un sentiment de poble i és un poble, un barri en aquest cas, del qual tu eres el president de la Junta de Districte, que no pareu un minut, un llibre de gastronomia, figateix per a tot el poble, això és a, a, alegrar la vida a la gent no? I, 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 veure que tot no, no, no és tan lleig i tanta, tanta política com alguns pensen. Com alguns pensen, sí, correcte. bueno, jo crec que l'avantatge que tenim, no? tots els que han presidit la Junta de Districte de Benió, bueno, és... és, és eh... Eixa voluntat, aquestes ganes de fer que tenen les associacions de Beniopo, bueno, perquè com bé has dit, no, no, no cal oblidar que eh, tots els que d'allí som tenim aquest sentiment de poble encara. No? De fet, eh, l'any 2015 se commemoren 50 anys no? d'aquesta anexió de venir a Pagandia i un poquet hem encetat ja alguns actes i eh, el tema dels com bé has dit, s'englobava pues, bueno, dins de la setmana gastronòmica a Beniopa, m'han donat a conèixer eh, pues, els plats tradicionals de, del poble, que s'han vist reflectits en un llibre que, per cert, està tenint molt bona acceptació per part de la ciutadania, i el dissabte passat, pues, conforme bé has dit, se va celebrar la nit del Figatell Solidari. No? I és que era un acte, a part de l'údic i festiu, eh, amb un caràcter solidari, no? amb tot aquell que assistirà a la plaça major, que és on se va celebrar, pues, tenia que portar un quilo d'aliments per a la Creu Roja. No? La veritat és que el temps feia un poc de fred i no és que ens acompanyarà molt, però bueno, crec que va tindre bona bona acceptació i sí, conforme ben dit, crec que van fer, ser al voltant de 800, 850 figateixes que se van tornar allí a la plaça, no? En aquest cas, Miguel, pense que no s'entendria Gandia sense venir a poble. Siga barri, siga poble, siga el que cada... Uno... No, mi, mi la pregunta me la fas enverinar. Benina. Perquè ací n'hi ha un de venir i ací n'hi ha un de venir pescar. Que, que fa 50 anys que... Ma de Benyopo, eh? Que, que, que... que, fa 50 anys que vosaltres, els de Gandia, mos veu accionar, És a dir, volem ser independents igual que venir no? És a dir, eh, bromes a part, el sentiment de poble, en aquest cas, de venir i jo el compartís perquè sóc de venir a i passa el mateix, no? i que en, en esta localitat encara es mantinga això de, de creuar el barranc per anar a la Gandia o entrar dins Gandia a comprar, això lo que ve a dir és que encara n'hi ha gent que, que recorda eixes arrels, que no vol perdre-les, i en este tipus d'actes, per exemple, de la cuina, de, de, dels figatells, i fins i tot perquè jo va ser un dels primers sorpresos quan em van dir «anem a una a, a, a menjar eh, conill amb gamba», i jo dic «com està això?» n'hi ha plats que desconeixes i estan, diu, a dos carrers d'on vius. I aleshores això és una forma de, de promocionar culturalment la gastronomia i culturalment també el poble. I benvinguda siga a totes aquestes actuacions que realment el que fan és, com tu has dit al principi en la presentació, que no tot siga tan fosc i tan complicat com és el dia a dia. I d'esta forma que es figateix. I també de, de mans de, de Carles Fuster, que, que és un número 1, en, en el que és la gastronomia i en el que és la venda de productes artesans ha ja sigut un èxit i hagi ja sigut per una vegada encara que de venia, és de venir pescar, és de venir, doncs mirem a Xina, però una vegada venia, doncs, ha sigut la capital del Figatell. Efectivament, perquè també una cosa que tinc que tenir en compte jo, no sé, pense que venia, pues, Fuente Ovejuna 2, perquè ahir sí que aneu tots a una. Ahí no mireu colors, no mireu política. Eh, eh entra la Setmana Santa, entra la falla, entra eh, les associacions de dones, entra en tot el món, tots poc també coordinats per, per una persona que està enamorada d'aquest poble, que és Emili Salfa, i tot el que feu, ho feu eh, eh amb una autèntica pinya. Sí, el que tenim clar és conforme he dit, no? Crec que la sort que tenim, tots els que hem presidit, o jo actualment que he presidit la Junta de Distrites, les associacions, digue-se la comissió de festes, digue-se la falla, digue-se... O sea, totes les diferents associacions estan totes molt involucrades a l'hora de fer que no s'obliden que eh, n'hi ha un poble dins d'una ciutat, com és Gandia, no? que és Beniopo. No? I en això et veiem eh, de, des dels joves fins als més majors i conforme tu has dit, sempre tots a una. No? És a dir, sense mirar distincions de partits polítics, sense res. I de fet has fet menció a una persona molt enamorada del seu poble, com és Emili Selfa, que sempre, jo personalment, i sempre que algú li ha demanat alguna cosa, sempre ha estat ahir al capdavant de qualsevol iniciativa. Doncs pues no pergau aquest sentiment, Toni, perquè realment és digne d'admirar. Passem ja coses un poc més coentetes, perquè això era, com hem dit, lúdic. Coentes <coughs> no són que... serioses. Serioses, bueno, sí, serioses. <coughs> Però bueno, jo parlo de la coentor perquè és que, no sé, jo buscaria alguna cosa o preguntaria en este cas a l'oposició si s'ha fet algo bé en estos tres anys i mig, perquè ara resulta que la senyora Diana Morán estan dient que eh, els veïns es queixen al eh, govern de que les obres del Chardinet no estan fent-se bé. Jo crec que en la vida he vist unes obres tan ràpides, tan ben fetes, i tan ben portades a terme. A veure, la, la història de, de la ciutat eh, la fan la gent i els polítics, però la història queda. Però és que, clar, Diana Morant, de tots els refetes, és una xicona jove en el Partit Socialista i per lo menos tenia que tirar <coughs> de o consultar els grans barons. No només quedar-se en un staff, perquè anem a veure. Tot allà que recordar en l'any 94, segurament Diana Morant encara estava estudiant, com van en obrir en canal la República Argentina, Gomexa i Roa Gossa, en els aparcaments. I com 10 o 15 anys després el tema en què estaven el juzgar com va quedar a guarda eh, la República Argentina i els anys que van tardar i el que van sofrir els comerciants de tota l'avinguda República Argentina en això. Com també ho van sofrir els comerços del Prado quan es va tancar per a fer el pàrquing del Prado, però no el pàrquing que coneguem, sinó el pàrquing que Gómez i Roagos en l'any 94 volien fer allí. Aleshores, anem a veure, eh, les obres sempre són molestes, però també són necessàries creen llocs de treball i damunt eh, adecenten la ciutat de cara a, a, als voltants. Aleshores, eh, criticar açò és dir «mire, a veure ara eh, com què me meto». Perquè clar, parlar ara de la platja, dels concerts, dels bous i del turisme es i de l'ocupació, pues no lo doncs, diu fa massa fred. En què m'ha de clavar? Pues en que les obres del jardí, però anem a veure, alguna vegada el Partit Socialista Obrer Espanyol ha fet alguna obra d'esta envergadura en la zona Corea-Jardinet? Aleshores... De fet, de fet, hi ha coses que sí que van inaugurar, encara que no estan acabades, i que vint anys després continuen estant inaugurades, però estan sense acabar, i té que ser, en aquest cas, Toni, el govern del Partit Popular, qui les acabe. Perquè el més trist per a mi és es que tenen dos tipus de memòria, no? és es que ens han regit abans. Tenen la memòria històrica per a lo que volen i la memòria selectiva per a lo que volen. Sí, és que sembla que la senyora Morán, quan, quan fa alguna roda de premsa o quan emitís algun comunicat, sembla ser que sempre parla de llunyania, no? És a dir, com si fera 15 o 20 anys que, que no estan governant aquesta ciutat, el seu partit, no? I no n'hi ha que oblidar que fa penes 3 anys i mig que el seu partit governava en aquesta ciutat. Per tant, quan parla de coses tan lejanes no les entenc. El tema de la plaça del Jardiner, doncs pues no sé, puc entendre que estiguen molestos. Per què puc entendre que estiguen molestos? Perquè és una reivindicació històrica per part dels veïns de la zona i dels comerciants de la zona ja ha hagut d'arribar un govern del Partit Popular per a que aquestes obres foren una realitat. Evidentment, sóc des que pensa que per a una bona execució hi ha d'haver una bona planificació. La senyora Morán es veu que no hi no ha premsa o no, no s'entera molt bé perquè aquesta setmana crec que eh, per mitjançant de les redes socials eh, l'Associació de Comerciants de, de Corea ix emitint un comunicat agraint el desenvolupament de les obres, que estan molestant el, el menys possible, està complint-se tot allò que està dient-se per obrir el trànsit rodat en el sector i tal, i també som conscients que, evidentment, conforme diu Miquel, totes les obres eh, són molestes, és evident, però són, són necessàries. Entonces, crec que s'ha marcat un pla d'obra, en estem seguint-lo a rajatabla, per a molestar el mínim possible als veïns i, com no, als comerciants de la zona, que són els que viuen d'aquest negoci dia a dia. No? No en aquest cas, una obra es molesta si està dos anys en marxa en el cas de Corea, eh, màxim 15 dies i tenen ja pràcticament tot finalitzat. Sí, Namor, no és que les coses eh, que este govern fa en aspecte les fa i les planifica. Però després poden eixir més bé o més mal. A Déu gràcies, per exemple, que no plou. Sí. Hi, ha un... Hi ha coses, avantatges per a l'agricultura i inconvenients, en aquest cas per a les obres, però tot va planificant-se i intentes obrir i tancar carrers per anar fent d'una forma que molesta el més possible. Però no oblidem que fa 160 dissabtes, 160 dissabtes que governava el Partit Socialista. És que no estem parlant del segle passat. Aleshores, lo que hi ha que voler dir, què podria fer jo per a millorar la gandia que està fent el Partit Popular o la gandia que està fent Arturo Torro? Què puc fer jo? Pues mira, jo tiraria per ací, ho tiraria per allà. Lo que no pot ser és nyenyar el bombo totes les setmanes i tots els dies de l'any. Perquè una cosa en este cas, Toni, una paraula que no existeix en el vocabulari del Partit Socialista és proposta. Proposta correcta. Bueno, proposta sí que en teníem, perquè també he vist jo que parlen molt de, de, del pàrquing en altura que, que té pensat fer este, o que ja ha avançat el, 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 govern del Partit Popular i que està ja en licitació, i ells la seva proposta era fer un pàrquing soterrat. Un pàrquing soterrat que, a més de duplicar o inclús triplicar el cost d'aquest pàrquing, no vaig a dir-vos el que significaria, conforme di Miquel, quan se van fer els pàrquings soterrats a la República Argentina, el pues que suposaria per una barriada com Corea, es començaran excavacions que segurament prolongarien en el temps de jobra i amb totes les molèsties que causaria. Nosaltres vam proposar un parc en altura que, a més d'abaratir, evidentment molestarà més als veïns i sobretot als comerciants, que són els que obrin dia a dia la persiana del seu comerç. I un pàrquing soterrani que no és que un os de dinosauri o d'alguna persona antiga, perquè entonces sí que es paralitza per tota la vida i un dia més. I si el pareix, Toni, continuem amb tu. Perquè hi ha un tema que no per que es parle més eh, o dure més en el temps és menys interessant i és la platja de la Uir. Perquè jo no entenc els que diuen que eixa platja té que ser verge per a que el turista ecològic vagi a la visita quan en un mateix comunicat d'eixa mateixa plataforma de la platja de la Uir, Salvem i la Uir, diuen que si fa eixa la que es vol fer pues, eh, aniria gent i conseqüentment tiraria burro la bueno, la platja de la Vila crec que per mi, eh, per mi per lo que he vist és la gran la gran desconeguda de la nostra ciutat, no? I la gran desconeguda perquè la platja de la Vila ha estat sempre ahí, és a dir, la platja de la no no la posa en marxa ni, ni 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 la fa el Partit Popular, la platja de la Vila porta molts anys a, a, a la nostra ciutat i la platja de la Vila sembla ser que és ara quan tot el món s'interessa per la platja de la La platja de la Vila només n'hi ha que veure eh Fa un any, fa dos, fa tres anys, com estava la platja de la UIR, en, en edificacions en ruïna, en, en camps tot, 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 tot en ruïna, i tot vertederos autèntics de basura. I és que ara defensen aquesta platja, com pugui ser Bloc Compromís i Partit Socialista, que ara són els, els ultradefensors, i són els més ecologistes, i són els que volen preservar espais verds a la nostra ciutat, més bé han fet ben poc en aquests últims 30 anys que han estat governant ells a la nostra ciutat, conjuntament amb Bloc i Partit Socialista. I ara, bueno, i a més, eh, també he sentit algunes declaracions de, de part de la portaveu de, del Partit Socialista, la senyora Morant, que parla de llunyania de l'any 83 i la senyora Morant té que o té que llegir més o té que dir la veritat, no? Eh, és veritat que se marca en, en l'any 83 quan se el pla general d'ordenació urbana de la nostra ciutat, però l'any 99 no n'hi ha que oblidar que se fa una revisió, una revisió que proposa el Partit Socialista conjuntament amb el Bloc perquè eren els que estaven governant i el que fan és, a més de ser sol urbà, el que fa és marcar-li uns paràmetres urbanístics, és a dir, estan donant-li, sí que és cert, una edificabilitat molt baixeta, que pot ser, eh, d'alguna manera, evite que se'ns retarda d'allà, però sí que li marquen uns paràmetres urbanístics que, d'alguna manera, el que estan fent és donant un pa, un pas més cap a eixa eh, urbanització de del sector i són ells els que enceten d'alguna manera esa especulació de la que parlen ells, no? Perquè evidentment si el al sòl urbà, li marques paràmetres urbanístics, evidentment el constructor no és que especule, però el constructor, la matèria prima del constructor és el sol, no? Però... I si tu des de l'Ajuntament li poses sol a l'abast del constructor, el constructor el que va a fer és adquirir aquest sol per en un futur construir. No? Per tant, és molt sorprenent i és molt xocant que siguin ells els, els ruta ultradefensors. I aquest govern l'únic que ha fet referent a la platja de la Uir va ser pues, treure un concurs d'idees en tot aquell que Uiguera podia presentar la seva idea. De fet, també se va dir en el seu dia que no precisament el que guanyava el concurs si de CIDES estaria condicionat a que fos el que anava a executar-se. Per tot ja s'ha ja el ja quin és el projecte que possiblement vaja endavant, però bueno, de tot això ja parlarem. Però és destacar sobretot la hipocresia dels partits de l'oposició, que estan avui en l'oposició i que fa tres anys governament aquesta ciutat. I no oblidem, Miguel, que si es portarà a terme el que ells volen, bueno, així no hi ha prou diners, ni així, ni en Múrcia, ni en el Barcete per a pagar tot això. No, però és un... Com és un debat tan manit, al final eh, el, va calant en la gent, no? Salvem la UIR, protegint-la, d'acord, eh? <coughs> hi ha zones que són intocables, com són les dunes, com és la platja pública de la UIR. Però és que els senyors parlen de la platja pública cap arrere, On està tot tot el merder. On estan totes les botelles de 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 que utilixen, on estan eh, escombros de, de obra, eixes de la platja de la Huir, que és la que han mantès durant 30 anys, no? Aleshores, eh, eh això teus propietaris, tot tenia que que comprarse, tenia que veure si la ciutat de Gandia està disposada a gastar-se X milions d'euros comprant aixòs terrenos i una vegada es tinguin comprats veurem què és el que fem en ells, però en aquest cas, com bé diu el regidor d'Urbanisme, Toni Abad, n'hi ha uns paràmetres urbanístics. S'han cobrat unes contribucions als propietaris, als vora 200 propietaris de, de, de terrenys a, a la zona de la UIR, que la UIR no és de ningú, sinó és dels propietaris. Sabem la UIR, però sabem la casa de qui, si és la casa d'un altre. Primer comprem. Quan siga teua, dius, i ara vaig a salvar-la o vaig a pegar-li foc. Però primer que siga teua. Platja de UIR és de tots. No, senyor en la zona de l'Arena sí, però en este cas és trist el posicionament d'esa gent perquè a mi m'haver agradat i tira a faltar, això sí, eh, salvem la façana marítima. A mi no m'agrada, per exemple, el mur que n'hi ha allí. Antes te sentaves a peu pla i ves la línia del mar. Això era una maravilla en la platja de Gandia, però no es va importar que mos tirés un, un, un bloc de formigó allí per a tapar els, els eixidors de, de lo que són eh, les cotxeres de baix de la primera línia de platja. Aleshores? tu te en, en la platja de Gandia i ja has perdut aquesta línia visual. T'has d'alçar o sentar-te en la ducal. Correcte. I no para res. I ara resulta que per, que per la zona de la UIR eh, volen involucrar-se tots. No, no, antes, antes. Antes, i a lo millor, haverem fet una cultura del respecte al medi ambient i haverem arribat a, segurament a punts de consens. Però el que no pot ser és que el que fa tres anys era bo per a ells, ara és tot roïn. En este cas, Toni, i acabem en el tema de la platja de la Uir i si el Pareix, jo coneguent-te com el conec, sé que tu sempre has respetat, és a dir, has aplaudit les accions d'un de, eh, tipus d'ecologistes, de perquè n'hi ha dos tipus d'ecologistes. De està el que és de cor i després és el que està, és es el de boqueta, que és el que es manifesta, el que diu, potser sense pensar, que és el que puga ocórrer. Sí, eh, conforme bé has dit, ¿no? eh ecologistes ja n'hi ha molt d'estar, l'ecologista que defensa zones verdes en diferents punts de la nostra ciutat, però al mateix temps té una caseta il·legal en la Marjal de Gandia, no? perquè la Marjal també és la gran olvidada d'aquesta ciutat, és a dir, ara tots som molt ecologistes i mos posem la mà en el pit defensant l'ecologisme i les zones verdes de la, de, de la nostra ciutat, però no oblidem la Marjal. La Marjal, tant Bloc Compromís com Partit Socialista, són responsables de totes les vivendes il·legals que han anat proliferant al llarg de tots els anys i ara sembla ser que n'hi ha que defensar la Marjal, n'hi ha que defensar la UIR, n'hi ha que defensar... Ara n'hi ha que defensar-ho tot, però mentre hem estat en el govern no han defensat res. Defensar-ho i salvar-ho, perquè sí, és molt més important en aquest cas. Continuem, Miguel, perquè ahir vam tindre, bueno, així en la cafetera, i tu estaves en companyia nostra, el senyor Joan Siscar, una persona que pensa que té un talent també pues, molt democràtic i, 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 molt dialogant no? sobre el tema del Parc de Sant Pere. I és que, clar, ara, de nou, és, és els socialistes apoyant, recolzant les accions reivindicatives dels de, es, mm. del Parc de Sant Pere. Continua pensant que hi ha dos tipus de reivindicadors, els que ho fan de cor, els que realment volen les coses d'una manera i els que s'apoyen i s'apunten i pugen al carro. Sí, en aquest cas, eh, ho vam comprovar ahir, eh, Joan Siscar va donar la visió de, de la gent de, del Parc de Sant Pere, dels veïns, una visió eh, tranquil·la, es pot parlar, anem a veure, i efectivament, aquests canvis que el govern ha fet en el projecte de del Parc de Sant Pere ha permès que eh, arribar a punts de consens. Hi havia un projecte, s'ha canviat, s'ha escoltat, no s'ha llevat el perímetre, rebaixen les joves, el quiosco si donava problemes es lleva, el trencadís, és a dir, que s'ha parlat, aleshores, està fent-se un projecte més o menys consensuat eh, entre govern i, i veïns. El que sempre tira es, eh, no tires a faltar és el comunicat en contra de tot allò que, faça, que es fa en la ciutat, vinga d'on vinga per terra mar i aire. I en aquest cas, el Partit Socialista, el que li interessa, i ja ho tenim la prova d'això, és que el tema de les escoletes ja està aparcat. Ja fa setmanes que no sentim res. Ara anem a veure el parc de Sant Pere si podem explotar-lo. I després serà l'hospital. I després serà... El trinquet evident, o el que siga. Evidentment, és a dir, que el trist és això, senyores. Eh? Avancem cap a un model de ciutat, deixem ara que la gent que hagi entrat governe, ho faci bé o ho faça mal, les urnes jutjaran, però el que no pot ser és tot el dia nyenyar al bombó. Perquè, curiosament, Toni, eh, anem a supondre una quantitat eh, mínima, 100 persones que volen salvar el parc de Sant Pere, 70. Aixes mateixes 70 estan en el trinquet, aixes mateixes 70 estan en l'auer, aixes mateixes 70 estan... Eh, eh, així hi ha una, una manipulació que fa que la gent eh, deixi de creure un poc en la, en la política. Sí, o sigui, jo crec que la hipocresia la clave en els partits polítics, no? És a dir, quan parlem d'hipocresia de, de em que és dir, evidentment que se poden crear plataformes en contra de mesures que prengui un govern en una ciutat o en un país on sigui, estem en democràcia, i evidentment cada un es pot manifestar conforme vulgui, no? Jo, de fet, he tingut, i tinc, he tingut moltes reunions amb representants del Parc Sant Pere, crec que sempre els, els ha rep els ha rebut sempre que m'ho han demanat, hem tingut diàleg, que és lo important en democràcia, tindre diàleg. Sempre he dit i he deixat molt clar que la proposta inicial del govern d'aquesta ciutat era una i que gràcies a les aportacions que ens van fer ells, és, és a dir, aquesta associació s'han llevat moltes coses i s'ha intentat buscar un equilibri entre el que volia el govern d'aquesta ciutat i el que volia aquesta associació que està representada, conforme heu dit, per Joan Ciscar, però el que no entenc jo és la hipocresia dels partits polítics que es claven dins d'aquestes associacions i que el que fan és marejar-la marejar per diu no? i marejar-la per diu perquè el Partit Socialista és que tornem a estar davant d'una hipocresia és a dir, el Partit Socialista torna a defensar un parc públic dins d'una ciutat però eh, sembla ser que no se pot oblidar el que va passar al Parc del País Valencià. En una zona verda ens van plantar un edifici eh, eh, formigó, formigó i formigó i avui dia és un gimnàsio, és a dir, un gimnàsio il·legal dins d'una zona verda i avui està així, al costat de lo que més li interessa, com forma bufa l'aire aprofitant-se d'unes persones que sí que reivindiquen i sí que volen protegir algo i s'aprofita d'aquestes persones per armar barull i sempre en contra del govern d'aquesta de ciutat. Jo crec que el Parc Sant Pere, per molt que vulguin alguns, crec que s'ha donat una participació i ens han reunit moltíssimes vegades, no, no, ja, no jo tan sol, sinó el president de la Junta Districte, de el company Guillermo Baebert, inclús l'alcalde de la nostra ciutat, han hagut diferents reunions i del projecte inicial que es va presentar el que s'executarà finalment no té res a veure i s'han acceptat moltíssimes de les propostes que ens van fer des de l'associació Salvem el Parc, però conforme he dit, en democràcia crec que n'hi ha que buscar un terme mig, és a dir, no vaig a donar-te al 100% la raó, ni vas a donar-me al 100% la raó, crec que hem de buscar un equilibri, tu acceptar el que jo diga i jo acceptar el que tu digues, i això ha fet, i al final crec que ha sigut un projecte amb el màxim consens possible. Bueno, canviem de tema, senyor Pérez, perquè la població de Gandia efectivament ha disminuït en habitants, però pense que ha guanyat en qualitat de vida, també de nou les veus discordants, és es que eixa pobra gent, és es que... Nassos, no, es el que vinga és es que ha de delinquir, eh, com diria el poeta i la cançó, carretera i manta. Sí, eh, bueno, eh, tot i que, eh, este, sempre de començar que eh, la gent que ve, la, la nouvinguda que es dia, la gent immigrant no n'hi ha que associar-la mai en que delinqüència. Maneres, eh, entonces, fet esta premissa, lo que tinc de clar és es que això no podia ser tampoc eh, un lloc on vinguera tota la gent empadronant o onflar la ciutat. I això se'ls de pagar. I qui es paga? Aleshores, el posar a, el, a la ciutat, votar eh, a ixa barrera de 75.000 habitants i famosa campanya del Coret, de 75.000 persones per a ser gran ciutat, estarien 80.000 persones. Si la ciutat de Gandia té, pot absorbir una certa quantitat de gent. I damunt lo que no pot ser és que eh, tinguerem gent empadronada, que, que ni tan siquiera vivia, llocs eh, de Gandia que començaven ja a convertir-se en guetos perquè la gent, els eh, es pisos estan malbaratats, no, no tenen ascensor, són dos o tres altures, la gent es focalitza ahir, n'hi ha 10 o 12 persones assignades en, en una vivenda, el que no pot ser és tindre tota sola la zona ciutat perquè el que té que són conflictes veïnals i en definitiva el veí el que vol és tranquil·litat, eh, descansar, alçar-se, treballar, cobrar i viure. El que no pot ser és tindre aquestes xifres que teníem de veure, bueno, eh, estàvem parlant antigament, és a dir, farà 5, 7, 8 anys en el boom de tot això estem parlant de que uno de cada quatre gandians era eh, estranger, era un, un veí de la Unió Europea o d'altres de, de localitats del món. Però en aquest cas, Toni, són mesures realment antipopulars. de cara a la galeria no són boniques, però són valentes. Són valentes. Jo crec que, evidentment, eh, tenim que tindre un terme mig, no? És a dir, eh, evidentment, Eh, jo crec que ningú membre d'aquest govern vol que vingar, es nega que vinga gent a la nostra ciutat, però evidentment no s'ha de fer d'una forma descontrolada, com s'ha de fer abans, s'ha de fer d'una forma regulada i controlada, i el que no pot ser és el que, pues, conforme de Miquel, és la campanya que s'ha fer en el seu dia per arribar a aquests 75.000 habitants per a que la nostra ciutat fos considerada la gran ciutat, el que no podia ser és que hi havia un padró, bueno, i està de Gensa, no? Estem parlant de 5.000 persones empadronades que més bé no se sabe d'on eren, no? I sobretot basant-nos basant en el que és la vessant de, de serveis socials, no? És a dir, Gandia, evidentment, és una ciutat que disposa de més recursos que la resta de poblacions de la Safor, no? Entonces, és molt còmode pues, estar vivint en qualsevol poble de, de la Safor, estar empadonat a Gandia, més bé no sé on, i dirigir-te a serveis socials i que estigui a serveis socials, o en aquest cas l'Ajuntament de Gandia, eh, pagant eh, unes ajudes socials sense realment estar visquent a la nostra ciutat. Per tant, eh, és una mesura impopular, jo crec que és una mesura de responsabilitat, no? que és la que té que tindre un governant, no? I és a dir, benvingut siga tot aquell ciutadà que vulgui vindre a viure a la nostra ciutat, però evidentment regulat i controlat, no conforme se, se feia abans en un descontrol absolut. Entrem en recta final, senyor Pérez, perquè també hem rebut una nota de premsa del Partit Socialista on diuen que s'inicia la campanya per a informar als estrangers residents a la nostra ciutat el dret al, al vot. Vostè considera que això és un espírit d'ajuda o, eh, a per al contrari, és eh, un, un tema de populisme? No, és un tema de populisme i sobretot venint del Partit Socialista, perquè se suposo que eh, no hi ha que diferenciar a la gent immigrant o a la gent estrangera del ciutadà de Gandia. Jo conec a gent de color, a gent eh, que parlen perfectament valencià i quan tu us preguntes d'on eres, jo de Gandia, què passa, que canvia l'afició i són de Gandia, són gandians, poden votar. I aleshores, eh, començar amb això, en, en, és que vaig a informar, el que es tracta és d'intentar captar un caladero de bots on ja no en tens. És a dir, no, primer arregla't a casa. Primer eh, intenta fer unes polítiques constructives, perquè clar, convidar o intentar buscar el vot d'estos de, de, de col·lectius que damunt eh, es prometran l'oro i el moro, el que no pot ser és això. Primer construïm la ciutat, vegem quines línies hem de marcar i després eh, preocupem-nos de, de qui ens vota, no? i en això és populisme total pur i dur, típic ja d'altres de, de, de campanyes, és a dir, això segueix un patró, és que no canvia canviat res. Perquè en aquest cas sí que hi ha vies directes per part de, de l'Ajuntament per a que aquesta gent pugui informar-se. Clar, és a dir, jo compartisc que 100% el que diu Miquel, és a dir, és una campanya de populisme pur i dur i estem a 5 mesos de les eleccions municipals i evidentment torna a dir-ho, és a dir, té que ser el Partit Socialista, té que ser un partit que governava en aquesta ciutat fa apenes 3 anys i mig Que me haber agradado haber visto alguna política de integración para la gente inmigrante. Políticas de integración no es decirles, señores, eh, vengan que les voy a informar cómo tienen que votar, o mejor dicho, cómo tienen que votarme a mí. ¿no? O sea, cree que es una política totalmente populista y me fa gracia, ¿no? Es decir, lo, los socialistas nos sentimos más cómodos. integrando que depurando. Sí, això ho sabem. Sobretot sabem les polítiques d'integració que té el Partit Socialista i quina manera de condicionar o coaccionar a gent per a que depositen el vot en la urna cap a, cap a, cap a ells. Ens queden dos minuts, senyor Pérez. Vostè posa el primer minut de recta final en una campanya en este pont de de, de desembre, que ha sigut, pense que per als hostalers una autèntica xolla. Eh, fa tres anys i mig es va començar una política turística nova que està allà ja donant els seus fruits. L'Andia estava situada en el mapa i ara ho està més, eh, a favor i en contra. N Hi haurà gent que li agradarà més o menys les polítiques turístiques que s'han portat endavant. El que és una evidència és que este cap de, de setmana, este pont de la Constitució i la Puríssima, ha donat bons resultats. I ho diuen els hostalers, tira a faltar també comunicats dels partits de l'oposició diguent bueno, te, pues tenen raó o no, mire, les seues caixes estaven buides, vostès són uns mentirosos, però tal, això quedaria un poc en evidència, no? I aleshores el que es tracta és de que eh, som la primera platja que obri en tota Espanya en el mes de desembre, en falles, tanquem en el mes d'octubre i això denoto que més enllà d'octubre hem pogut estirar la temporada i algú, en aquest cas, els hostalers, a, part de, de, a, a través de SEMSA, ha demostrat que eh, les coses, poquet a poquet, s'arriben a eixos punts. Són granes d'arena, però valen la pena. Vostè posa a punt de fi, el senyor Rabat, penso que és una bona notícia per a l'hostaleria i per al turisme en general que ja comença a tindre la Gandia de nou, ubicar igual que les agències en el punt de mira. Sí, és a dir, Gandia molt poquet a poquet però anem consolidant-nos com, com a un destí turístic, evidentment ho diuen els hostalers, i si ho diuen els hostalers que són els que ho viuen dia a dia i evidentment no n'hem posat un dubte, va veient-se, eh, no? eh, Crec que el eh, que hem de fer és seguir treballant, no? eh, perquè estic dient que és molt a poc a poc, perquè el que hem de prolongar és temporada eh, a la platja de Gandia i hem de ser capaços de que no hi hagi hotels tancats, eh, i, o sigui, que els hotels estiguin oberts eh, tot, tot l'any a, a la nostra ciutat no? i que tots els restaurants a la platja estiguin oberts. El que sí que tinc clar és que les nostres eh, polítiques en tema de turisme sí que és cert que no aniríem mai conforme anaven les del Partit Socialista. És a dir, nosaltres no fletaríem un barco per emportar-se la gent de Gandia mm. A Itàlia, mosatros més bé faríem el contrari, no? Fletaríem un barco d'Itàlia per aportar gent a la nostra ciutat, no? Això és una cosa molt notable que ens diferència del Partit Socialista al Partit Popular. És a dir, mosatros en les polítiques de, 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 de turisme que estem infringint és per aportar gent a la nostra ciutat, no per aportar-nos gent a la nostra ciutat per a que coneguin altres poblacions. Una política turista que, que ja veuen està donant i començarà a donar-se els seus fruits. Senyor Pérez, un plaer com sempre. Bon cap de setmana. Igualment, gràcies. Senyora Bar, com sempre, se'ns han quedat moltíssimes coses en el tinter, però ha sigut un autèntic plaer tindre-ho així. Molt bé, moltes gràcies, igualment. S'ha esgabat el de les mans. <laughs> sí, Saps? que és cert. I vostès també són els que, com sempre diem, tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, molt bona nit, bon cap de setmana.